El títol que li he posat a la sessió és les ONGs en temps de crisi, on som i cap a on anem. Els tres que tenim a la taula són dos expresidents i un president de la Federació. La Federació d'ONGs, no sé quina és la normativa, però els presidents en aquests 20 anys hi ha hagut una bona colla. Em sembla que la Gabriela Tussés la Vila Catalana o el Tono, la Gabriela d'Esquerra abans que el Tono, el Tono Venegra, i ara el Francesc Mateu és l'actual responsable de la federació, però vaig dir altres, l'Albert Ibáñez, que jo recordo, i l'ho vas poder, i ho diuen bastants expresidents, no? És una cosa bastant democràtica. Però vaja, comencem, anem per feina, si us sembla, Francesc, Tono, Gabriela. Hem arribat a un moment històric en què, què penseu, les ONGs han de canviar la seva forma d'actuar, d'entendre, de treballar, en aquests moments de crisi econòmica, en què hi ha menys diners, hi ha més apuros, en què comença a sentir-se més que abans, potser, aquella idea de que per què hem dedicat diners a la gent del tercer món si aquí tenim tant atur, tenim tants problemes, ha de canviar l'operació o s'ha d'insistir? Quin diríeu? Quina introducció faríeu? El que sigui més a vosaltres de tots. I heu de pitjar aquest botó, que sempre ens toca rius, o sigui que... A veure... Certament, això que preguntaves tu, Xisco, d'aquesta sensació de per què hem de donar diners a algú que té problemes i nosaltres també en tenim, expressa un model de cooperació que moltes vegades no és el model que estem fent servir internament dintre de les entitats. És a dir, les entitats que porten un cert temps treballant, que és possible que moltes varen començar amb models que s'assemblen al que tu estaves plantejant, és a dir, hi ha una necessitat concreta d'unes determinades persones i mirem com la cobrim amb persones, amb recursos econòmics, amb recursos tècnics. És un model que a l'intern de les entitats ha evolucionat. Ha evolucionat i que jo crec que la gent que porta més temps a la cooperació, independentment de si són entitats grans o si són entitats petites, ha entès que la feina que hem de fer passa més per provocar un canvi que ens permeti disminuir les desigualtats que per solucionar un tema concret d'unes persones concretes. Certament, quan a l'intern tenim bastant clar que cal un canvi, que cal disminuir les desigualtats, que disminuir les desigualtats passa per canviar estructures tant aquí com allí, i la gent segueix fent el comentari que tu feies, Xisco, és que aquí hi ha hagut algun trencament en algun moment, probablement culpa de les pròpies entitats que han sigut incapaces d'explicar a l'exterior la reflexió interior que està provocant tota una sèrie de canvis del propi funcionament i del propi plantejament del que és la cooperació. I en moments complicats, en moments on falten recursos, en moments on hi ha una crisi a nivell local, potser es fa molt més evident aquesta diferència entre el que estem reflexionant a nivell intern i el que l'imaginari social té respecte al nivell de cooperació. Per tant, jo crec que les ONGs han evolucionat, crec que no ho hem sabut explicar i crec que hem de seguir evolucionant i que haurem d'evolucionar i que la situació es posarà a evolucionar d'algunes maneres, però que potser el que hem de fer un esforç molt important és d'explicar tota aquesta reflexió que portem, com aconseguim passar-la a nivell de carrer, que la gent entengui que la feina que estem fent va molt més enllà que solucionar un tema concret a unes persones concretes a un país concret. No sé si esteu d'acord. A mi el que cada cop em costa més és parlar de les ONGs com si... Apreto. Les ONGs no som un món homogeni, ni som entitats homogènies ni iguales, sinó que dintre del món de les ONGs hi ha de tot tipus, color, tamany i orientació. Per tant,
parlar de les ONGs com si fossin tots una cosa molt igual no és cert. Dintre del món de les ONGs hi ha una diversitat molt gran de posicionaments i d'opcions, com fins i tot d'opcions de cooperació. No? Ara bé, dintre del sector de les ONGs sí, n'hi ha unes quantes que des de fa temps han optat per no posar l'èmfasi només en el que dèiem accions de desenvolupament. I en canvi, començar a posar més èmfasi amb els altres dos grans blocs de treball teòricament de totes les ONGs, que és la sensibilització i la incidència política. La incidència política en el sentit que plantejava el francès d'anar canviant, intentant canviar les causes, les estructures que provoquen les desigualtats i que provoquen la pobresa. No? Dit això, jo penso que sí, que la crisi econòmica farà que moltes ONGs desapareguin. Quantes? No ho sabria dir. Espero que les menors possibles. Això farà que el sector es reorienti organitzativament. Això farà que moltes ONGs que no tenen prou suport en quant a base social, deixin d'existir. Però això també farà, i jo penso que hem de veure la part positiva del repte que tenim davant, com som capaços de recuperar una de les essències més importants de les ONGs. Les ONGs es definien històricament com entitats no governamentals, sense ànim de lucre, i com entitats de voluntariat. Les ONGs a vegades hem comès un problema, l'error de ser una mica com les empreses, la pequeña empresa, la mediana empresa i la gran empresa, no? En lloc de mirar si érem entitats sostenibles amb nosaltres mateixes, si realment manteníem la propietat de casa nostra. Com que hem anat perdent la propietat de casa nostra, perquè hem tingut més diners foranis que propis, la crisi afectarà aquesta propietat de casa. I per tant, moltes ONGs que no tenen suficient base social no tindran cap més remei que desaparèixer. Ara bé, jo penso, i t'ho passo de seguida perquè m'estic enrolant com una cristiana. Ara bé, jo penso que també hauríem de recuperar, si jo vaig enrere, 20 anys enrere, és poquet, sí, 20 anys enrere, quan no teníem el boom de l'economia, quan no teníem el boom de les convocatòries públiques, els que sou d'entitats públiques, penseu que des del 94 els diners es van augmentar, triplicar i quintuplicar moltíssim, les ONGs eren més austeres. Les ONGs tenien més militants, ara se'n diu voluntariat, tota la vida havíem dit militants, gent que militava, jo, entre pobles, i per tant teníem altra manera d'accionar. La sensibilització i la incidència no tenen per què costar diners. Aquí hi ha un parell de gent, la Gemma i el David i una servidora i algun més, que en l'any 94 vam estar acampats, no a la plaça Catalunya, sinó davant de la universitat. Va costar molts pocs diners aquella sensibilització i va ser una sensibilització impressionant. L'acampada del 0,7% i menys, us en recordeu? Posteriorment es va fer una campanya impressionant que va ser precisament la campanya en contra del deute extern i va costar molts pocs diners. Per què? Perquè ens ho fèiem tots nosaltres, perquè ens reuníem a casa nostra, als locals públics, i perquè els papers que fèiem eren austers, comptats i definits. Però en canvi l'enrenou que es va muntar va tenir una incidència grandíssima. Per tant, i acabo aquí, jo penso que una de les reflexions que hem de fer, que hagi de desaparèixer, desapareixerà, i els que quedem hauríem de recuperar, hauríem de tornar a posar a la línia d'actuació aquella creativitat i aquella austeritat que era eficaça i era barata. Sí, bé, jo estic molt d'acord amb que ONGs hi ha de tota mena i de tots colors. I per tant, fer un paquet de què passarà amb les ONGs o què pensen les ONGs em sembla una mica forçar la realitat. La realitat sempre és més complexa. Jo estic segur que en la situació actual hi haurà moltes ONGs que desapareixen, perquè per una banda els ajuntaments aquí a Catalunya han fet una política de fomentar les ONGs locals, i com ara aquestes ONGs locals es quedaran sense fons, doncs, de les 700 ONGs que van localitzar a Catalunya amb diners públics, que rebien diners públics quan estava allà el president, doncs jo crec que unes quantes d'aquestes desapareixeran.
Per altra banda, des de Madrid hi ha una política conscient de forçar la concentració de ONGs grans i mitjanes. Per tant, al final, aquí hi haurà una reducció del panorama d'ONGs, jo crec que és significatiu els propers anys. Jo hi ha un tema que crec que és important introduir, que quan parlem de que les ONGs treballem per canviar una realitat, de fet, el que estem fent és, als països del sud el que estem fent és molt poca cosa, és a dir, tots els diners que nosaltres podem aportar allà no tenen, són molt poca cosa comparat amb els intercanvis econòmics desiguals que hi ha, amb com les grans multinacionals o els grans països rics s'aprofiten d'una situació de debilitat brutal, per exemple, a l'Àfrica o, per exemple, a alguns països d'Amèrica del Sud, en aquest moment. Per tant, la nostra tasca hauria de ser molt més de sensibilitzar, de treballar per l'educació de la població del nostre país i per aconseguir canviar les polítiques del nostre país, que no per ajudar, aquesta paraula que a mi no m'agrada gens, però està molt estesa, ajudar les organitzacions, els pobles dels països en problemes. I això és el que en gran mesura hem perdut aquests anys, perquè hem caigut en la trampa de que les subvencions públiques s'han forçat a estar tot el dia mirant factures i mirant projectes i mirant números i no pensant què hauríem de fer per arribar a la població i que ens escoltin o que entenguin què és el que estem fent. Clar, ara estem en una situació de crisi, però la població catalana avui no viu pitjor que el 2000. Ja no diré que fa 40 anys, que el 2000. El que ingressa cada família catalana, en general, està per sobre, a pesar de tota la crisi, del que ingressava el 2000. Però, no se sent. Ara ingressen més diners del que ingressaven fa 10 o 15 anys. Però la reducció que ha hagut d'aportacions a les ONGs que tenen més capacitat de recollir diners entre la població, jo crec que ha sigut i és molt significativa. És a dir, les ONGs ara es veuran retallats els seus fons, no solament de públics, no solament de les institucions públiques, sinó també de les institucions privades i sobretot de les empreses. És a dir, les que vivien molt d'aportacions d'empreses són les que jo crec que han patit més. I les grosses? Sí. Jo no diria necessàriament les... Bueno, què entenem per petites, Però si petites és una organització de 3 persones amb un complet que mou al cap de l'any 3.000 euros, doncs aquesta s'ho passarà molt malament, no? Però si per petites entenem organitzacions que tenen una estructura més o menys estable, que canalitzen fons a 3 o 4 països, que tenen una capacitat d'associats més o menys important i que reben fons de diferents institucions públiques, bueno, aquestes, en funció dels seus objectius, patiran més o patiran menys. Jo crec que és molt important que les ONGs ara tinguin molt clar el que volen fer i sàpiguen bé, sàpiguen fer el que volen fer, és a dir, que estiguin especialitzats. És a dir, jo crec que ho patiran les ONGs mitjanes, que ho vulguin fer tot, aquestes ho passaran molt per més. Sí, jo estic bastant d'acord amb el Toni i afegiré encara un matís. Entitats molt petites que funcionen sense estructura no tenen per què patir d'una manera important aquesta crisi. Suposo que com qualsevol entitat s'hauran de plantejar fins a quin punt la seva capacitat serveix en aquest fi que pretén arribar a un model de societat més justa i amb menys desigualtats, perquè les capacitats són més reduïdes. Jo estic molt d'acord amb el que deia la Gabriela abans del voluntarisme. Voluntari. Perdó, si voluntariat, si m'ho he preguntat, no?
del voluntariat. Voluntariat amb una mica de voluntarisme. Sí, sí, sí. No, ha sigut una raó, no volia. Del voluntariat. Però penso que conjuntament amb el voluntariat estem davant d'una situació de globalitat molt complexa i que ens cal presentar propostes sobre la taula molt treballades i que hem de saber combinar un voluntariat molt extens amb una capacitat de fer propostes tècniques molt importants i que això ens obliga a anar més enllà d'aquesta tasca petita, de l'ONG petita, que probablement la crisi pot reduir els ingressos que transfereix a un determinat projecte, perquè normalment les més petites aquestes tenen un o dos projectes, però no fa desaparèixer l'institució perquè l'institució funciona dissabtes a la tarda a casa d'un amb un ordinador al davant i amb una reunió amb 4 o 5, que són, no hi ha crisi econòmica que enfonsi, perquè és la voluntat de la gent la que mou a fer les coses. Tu no estàs d'acord? No, matisant, és que a mi em preocupa molt i em molesta quan s'equipara voluntariat a gent no preparada, perquè això no és cert. Jo puc tenir un enginyer tècnic estupendo que 3 cops a la setmana vingui a l'oficina a revisar els projectes i que les seves vacances voluntàriament se'n vagi a revisar, ara té una bestiesa, un pont que hem construït. Jo puc tenir un voluntari, el tinc entre pobles, però tinc un meravellós tècnic de micromamífers, de plaques de micromamífers, que és com diuen els ratolins, no? Que treballa per la Generalitat de Catalunya, per al Departament d'Agricultura, i que és un voluntari perfectament preparat i que fa temes de seguiment de projectes d'agricultura. Per tant, això també va ser una de les coses que les administracions van introduir a les ONGs. Això és una de les primeres derrotes que van patir les ONGs. Quan, per seguir les institucions que ens valoraven com si fóssim equips de futbol de primera, segona i tercera categoria, puntuaven si tu tenies més treballadors o menys treballadors, com les empreses. Perquè cotitzaven el personal en plantilla, no la intel·ligència col·lectiva que podia haver-hi en aquella organització i no la tasca col·lectiva que podia haver-hi aquesta organització. Això, unit a l'aparició, mai vam tenir el 0,7, però és cert que en els últims anys els diners han augmentat moltíssim, a una crida financera de que hi havia convocatòries públiques, va ser com jo penso que les ONGs van començar a perdre una mica el nord. Algunes ONGs, no diré totes, algunes, estem d'acord que no són clonades, no? Però jo penso que aquí vam començar a perdre una gran derrota i vam començar a perdre una de les identificacions de les ONGs. El problema gran per mi és dir, una ONG gran pot fer grans coses i les pot fer grans coses ben fetes i grans coses mal fetes. Una ONG petita pot fer petites coses ben fetes i petites coses mal fetes. El problema és que cada un faci realment allò per el que està capacitat i per el que té suficients mitjans, sense perdre el control de la seva institució, sense perdre la propietat de la institució. La propietat de les institucions s'ha anat perdent. Hem tingut molt més fons externs que fons propis i per tant ens han comprat la casa, per dir-ho d'alguna manera. I per mi aquest és un dels problemes. I això, insisteixo, penso, i ens ho estan demostrant i ens ho continuen demostrant, un conjunt d'entitats de la societat civil i dels moviments socials. Es poden fer grans coses i sobretot si parlem, tornem a dir, jo penso que el Toni ho ha explicat molt clarament i era el mateix que deia el Francesc, penso que això ho hem dit tots. Vull dir, si som conscients que nosaltres ni minvem la pobresa, ni acabem amb la pobresa, amb els projectes de desenvolupament que fem, el que fem és dignificar algunes comunitats d'alguns països si és que ho fem bé. Si a sobre ho fem malament, no fem ni això. Però és la gota aquesta d'aigua que diu el Tono, que no l'Antoni, el Ton, t'han canviat el nom, sí, el Tono Alvareda, jo penso que és cert, i això, les ONGs hem creat un discurs que al final ens ho hem acabat creient. Lluitem contra la pobresa, minvem la pobresa, no minvem res a nivell de números i de percentatges globals. Per què? Perquè la pobresa ni la creem ni la solucionem nosaltres,
les solucionen les macropolítiques econòmiques i les solucionen les polítiques o no polítiques més populars o més liberals i les solucionen les grans polítiques del Banc Mundial, del Fons Monetari, de les transnacionals, etc, etc, etc. Nosaltres el que fem, en tot cas, jo penso que el Tono anava per aquí, això penso que coincidim, és acompanyar processos d'emancipació. El que ens hauríem de proposar. Quan diem incidència, del que estem parlant és d'un mentrestant. Mentrestant no aconseguim canviar les estructures, que la gent tingui una mica més de salut. No una bona salut, una mica més de salut, no? Mentrestant no canviem les estructures, que la gent tingui una mica més d'educació, de capacitat d'escola, d'assistència. Punt. El que fem és això. No hi ha ningú que transformi la situació econòmica d'unes poblacions. Per tant, en època de crisi recuperem el nostre cafè, que és modificar les polítiques, ajudar, col·laborar, perquè soles les ONGs no farem res, ho farem amb els altres agents socials, amb els altres moviments socials, unir-nos per buscar realment vies de sensibilitzar, vies de mobilitzar i vies d'incidir. Jo penso que aquest és l'objectiu que ens hauria de guiar. Vies de l'avarícia desmesurada, dels amos del món, etc, etc. Però jo penso que les ONGs també hem caigut una mica amb aquesta avarícia. Amb el sentit que hem vist els diners i ens hem cregut que hi havia la possibilitat de fer grans intervencions i no ens hem donat compte, com deia el Tono, que comptant tantes factures i comptant tants rebuts i fent tants informes hem acabat perdent la raó, l'existència real del que almenys algunes ONGs creien que havien de fer, que era canviar caps, canviar consciències i modificar estructures. No? Sí. Jo crec que aquests dies, o aquests mesos, el que ha passat a Túnez i a Egipte demostra la realitat de com canvien les coses i què fa què perquè canvien les coses. És a dir, a Túnez han canviat les coses, és evident que les ONGs pràcticament no han intervingut en aquest canvi, és a dir, ni se l'esperaven, ni el preparaven, ni han fet res per organitzar-lo. No? Però no solament les ONGs, les organitzacions multilaterals tampoc, Nacions Unides tampoc, el Banc Mundial tampoc, els governs europeus tampoc, la Unió Europea tampoc. És a dir, tot això ha passat, un dictador que feia 40 anys que estava caigut, perquè uns quants han començat a protestar, han sigut incapaços de frenar-ho, això s'ha estès, i per sorpresa de tothom, s'ha produït un canvi que ha passat per sobre dels nassos de tots nosaltres. Jo crec que això demostra fins a quin punt nosaltres tenim limitacions, però aquestes limitacions jo crec que les hauríem de ser conscients de que les comparteix totes les organitzacions mundials, des de les bones, per entendre'ns, Nacions Unides, etc., fins les més, les que critiquem més, Banc Mundial, Fons Monetari Internacional, i que la Unió Europea, a països que tenen, que estan a 300 quilòmetres, no ha sabut què passava fins que ja havia passat. De les associacions, no? El tema de l'especialització, hi ha associacions ara que són multifuncions, no? Que tant treballen al camp de l'ensenyament com a l'educació, com a la sanitat, amb la promoció de la dona, la sensibilització, els drets humans, no? Preveieu, o què penseu, per al futur farà que es vagin més o menys segmentant, que hi hagi associacions que només dediquin unes a l'educació, unes altres que especialitzin com hi ha algunes, que la sanitat, o preveieu que encara que seguirà havent-hi aquestes associacions doncs, que es diguin mica tot? Educació perquè estan aportant el que ells saben, no? Això no treu que hi hagi entitats que pensin que cal fer un pas més enllà i que cal abordar algunes d'aquestes problemàtiques des de perspectives més generals, perquè les solucions de fons no estiguin en camps molt concrets, sinó en abordatges més generals. Però tampoc ni veig necessari que tothom deixi les especialitzacions ni veig imprescindible que ho haguem de fer. Tinc la sensació de que aquí cadascú intentarà ser fidel al que el model d'entitat que té i per què la va crear i que a més penso que està bé i penso que el fet que hi hagi una diversitat
fa que moltes vegades aportem matisos d'una mateixa realitat que són diferents. Si tothom fos generalista, tindríem problemes per atendre la salut a alguns llocs o per atendre l'educació a alguns llocs, no sé com. Jo tampoc crec que la crisi sigui un factor que pugui portar a les ONGs especialitzades. El que sí que penso que les noves trajectòries polítiques poden portar a que algunes ONGs especialitzades acabin desapareixent. Per què? Perquè les polítiques de cooperació es modificaran. I si a sobre guanya el PP a nivell d'Estat, totes les ONGs que es dediquen, per exemple, a la dona, a gènere, a equitat de gènere, penso que ho tenen una mica preocupant. Perquè em sembla que precisament el senyor Rajoy no és molt propens a donar suport en aquest tipus de projectes. Igual ens podria passar a casa nostra, perquè les ONGs que es dediquen a temes mitjambientalistes, per exemple, ho poden començar a tenir futur. Perquè si tenim una proposta de llei d'òmnibus que precisament el que treu són tots els estudis d'impacte mediambiental dels projectes que faran a Catalunya, m'imagino que per la mateixa regla de tres hi haurà poc interès en pagar estudis ambientals per projectes d'impacte en el tercer món. Vull dir que les qüestions no seran tant, penso, per voluntat de les ONGs que, com diu el Francesc, es mantenen amb els criteris que van néixer, sinó per les pressions que podran venir de l'exterior i per les polítiques de cooperació que s'implementaran, no? Sí, jo voldria dir dues coses. Una primera, que la divisió que hi havia fa uns quants anys entre organitzacions de pau, de drets humans i de desenvolupament, aquesta divisió jo crec que hem de dir que s'acaba. És a dir, que jo crec que hi ha unes quantes organitzacions que entenem que és treballar per lo mateix, per els drets humans, per la pau i pel desenvolupament, i que una cosa no va sense l'altra. És a dir, que no hi ha desenvolupament sense guerra, no hi ha desenvolupament si no hi ha drets humans, no hi ha drets humans si no hi ha pau. És a dir, que va tot molt lligat. És a dir, que l'especialització aquesta que hi havia sectoritzada en aquest sentit, jo crec que cal començar a posar-la en dubte seriosament. Però nosaltres ens hem especialitzat, i som especialitzats en gènere i en els drets de les dones. I jo crec que això ens ha anat bé, ens ajuda a tenir més incidència i més capacitat de diàleg amb determinades administracions públiques, ens ajuda a facilitar les relacions amb les organitzacions del sud, ens entenem millor, sabem més del que estem parlant, bueno, i si quan guanyi Rajoy en parlarem, però bueno, el que no hem de fer és vendre'ns, i com tenim por de que el Rajoy guanyi i el tema de gènere, el PP no és el seu confort, doncs aleshores no vull dir perquè canvia seu, Ni penso fer-ho, no et preocupis. Escolteu, i els joves, allà al nostre programa de ràdio, doncs per tots, a la ROM, sovint rebem mails o tenen joves que al final de la cooperació i que busquen trobar una activitat pagada o no pagada, voluntària, no? En els joves catalans d'ara, el món de les ONGs els podrà seguir servint per alguna cosa? Jo crec que fa temps que el món de les ONGs no som un atractiu pels joves. Una cosa és que la tasca que fem, i això ho veiem, amb el tipus de voluntariat que tenim. Les organitzacions que tenim una manera d'organitzar-nos molt clàssica, per dir-ho d'alguna manera, jo penso que hem perdut enganxa en un sector de la joventut. Avui vivim en un món, els nostres joves viuen en un món terriblement intercomunicat i que són capaços de fer 50.000 coses alhora via internet, però que en canvi la constància i la constància és una mica més complicada, perquè ja és un món molt ràpid, és un món profundament estressat, no? Aquests dies ho vèiem, per exemple, a les concentracions a l'acampada de la plaça de Catalunya. Per tant, jo penso que aquí també hem de fer un salt qualitatiu. Jo penso que avui les ONGs, no sé quants joves us trucaran a vosaltres, però nosaltres no aconseguim, entre pobles no aconseguim amb la mida que voldríem, la regeneració d'edat, no aconseguim. Continuem tenint una mitja d'edat molt alta, molt alta. Més joves de 26, no. O sigui, és una mitja
encara molt alt. I jo penso que hauríem de... I possiblement, penso que si en lloc de, com deia abans el Tono, de tenir l'èmfasi, o creure'ns que teníem l'èmfasi amb el desenvolupament, el posem amb la sensibilització i amb la incidència i per tant amb la mobilització, aquí sí, possiblement, podrem enganxar amb molts més sectors joves. Aquí sí. Però el tema del desenvolupament, almenys que sigui per anar a fer de voluntaris o un temps o tal, que això és finit, acompanyar el treball d'una ONG a l'oficina, per dir-ho així, és una cosa molt poc atractiva pels joves. No així si som capaços de crear unes dinàmiques de mobilitzacions i de campanyes de sensibilització creatives, com abans he posat dos exemples, avui tindríem, que és molt diferent, que no té res que veure, però bueno, aquí està la plaça Catalunya, hem de reflexionar molt sobre aquest fet, hem de reflexionar molt sobre com s'ha muntat i per tant hem de veure unes altres formes d'apropar-nos al jovent. Des del punt de vista professional, en aquests moments, per als joves, aquest sector no és... no li ofereix un futur massa clar, perquè les ONGs no estan ampliant plantilla, al contrari, més allà estan totes restringint plantilla, i la Generalitat, que havia fet un increment molt gran del personal que treballava amb això, doncs està preparant, pel que sabem, un expedient, posarà bastanta gent al carrer, per tant, cada als joves, això com a font de treball, en els propers anys, jo crec que és complicat. Jo parlava dels militants, dels voluntaris, no dels... També no, però com estic d'acord amb el que dius, però a més... Molt bé. Fem la paraula al final, si ho vol. Parlant dels joves que s'apropen a les entitats i als joves militants, jo us deia al començament que l'imaginari social que hi ha a les ONGs i el propi funcionament de les ONGs hi ha com una ruptura, hi ha com una distància. I això fa moltes vegades que els joves s'apropin a les entitats a buscar coses que no oferim i no se'ls ocorreixi apropar-se a les entitats a buscar coses que podríem oferir. És a dir, tenim molts joves que venen a buscar una experiència concreta de poder viatjar perquè pensen que això és una bona solució i la major part de vegades no és una cosa que oferim perquè estem en un altre abordatge. No? Des d'aquest punt de vista, la comunicació que ens cal donar per els canvis que hem de fer internament i la comunicació que ens cal donar perquè gent jove s'apropi a fer un rol diferent i perquè tinguem un rol dinamitzador i mobilitzador de la pròpia societat que sempre ens ha donat tots joves perquè fa per la pròpia biologia fa que la seva activitat i la seva capacitat de mobilitzar, de portar idees noves i de portar discursos nous doncs sigui absolutament imprescindible perquè si no ens quedarem discursos molt tancats.